Bon dia a tots. Gràcies per vindre a la primera roda de premsa de la candidatura ciutadana per a les eleccions municipals Guanyem Castelló. Ens presentem perquè sabem que n'hi ha una altra manera de fer política, una política més participativa i al servei de la ciutadania, per a retornar, com diu la nostra Constitució, la sobirania al poble. Estem aquí a la taula els dos portaveus elegits en l'última assemblea de Guanyem Castelló, Cristina Cabedo i Francesc Cartola, jo mateix. Com sabeu, nosaltres anem pas a pas i totes les coses les elegim de forma horitzontal. Així que, simplement, volem que tingueu clar que som els portaveus, de moment, de la candidatura. Ara jo faré una xicoteta introducció de per què ens presentem i després la meva companya Cristina vos dirà un poquet, parlarà del procés fins a arribar a aquest moment. Creiem que avui la gent necessita participar d'un nosaltres, construir identitats col·lectives àmplies. Per això Guanyem Castelló estem ací, per construir una identitat ciutadana que puga confrontar amb els poders establerts, que només busquen perpetuar-se en ell per defensar els seus privilegis a costa del sofriment de la resta de la ciutat, de la societat. Una societat abocada a l'atur, a l'ocupació precària, amb uns joves amb una gran formació i que l'única eixida de la qual és l'emigració o els treballs FEM, que veu retallada la sanitat i l'educació públiques, el dret a la vida digna, el dret de manifestació i de llibertat d'expressió amb lleis retrògrades com la llei Mordassa. Ja n'estem farts que ens prenguin el pèl amb obres megalòmanes com el Centre de Convencions, la Ciutat de les Llengües, la Seu de la Viu, el tram de 100 milions per unir l'UGI amb el Grau i, a canvi, deixar-nos una ciutat desintegrada amb un gran dèficit d'espais per conviure i d'equipaments de tot tipus. Els barracons de les escoles s'eternissen i no hi ha escoletes per a xiquets de 0 a 3 anys. El problema de la marjaleria no deixa de créixer davant la desídia i la incapacitat d'aquells que ens governen. I per rematar-ho, ens deixen en herència una deuta de 120 milions d'euros. Però malgrat aquesta nefasta gestió, allò més preocupant és que les administracions, amb la complicitat de les grans empreses i els poders fàctics, ha entrat en una espiral involucionista que està convertint la nostra malmesa democràcia en una mera caricatura. No podem romandre impassibles davant d'aquesta cadena de desacataments. De poc servei manifestar-se o indignar-se en una cafeteria si no posem en marxa una estratègia que aglutina i mobilitza la gent per guanyar espais de poder. Hem de treballar junts al moviment social i totes aquelles persones que aposten decididament per una societat que considere la dignitat, la igualtat i la justícia com a valors innegociables. Hem perdut la por global, l'immobilisme i el meningfotisme i hem guanyat la il·lusió per recuperar els nostres drets com a ciutadans, construint una societat que no estigui basada en la mentida i en una democràcia participativa real. La desafecció de la major part de la societat amb el bipartidisme no ha fet més que créixer amb el pas del temps i avui ha esdevingut profètic l'eslògan de no ens representen del 15M. A tots aquells que no combreguen amb les seues mentides i interessos particulars, es anomenen antisistema, però l'únic que volem és més democràcia i unes institucions lliures de corrupció i al servei dels ciutadans. Volem recuperar un futur que ens han robat i reincorporar a tot el jovent i a tot el talent que han obligat a exiliar-se per a que tots construïm un país per a la gent i no per als mercats. Tenim voluntat i sabem com fer-ho. Estem creant les eines necessàries perquè els nostres somnis esdevinguin realitat. La revolució tecnològica està canviant les nostres vides i la nostra forma de relacionar-nos.
ens permet l'accés a la informació i el coneixement com mai abans l'havíem conegut i ens permet prendre les decisions segons la voluntat de la majoria. Ens han estat enganyant dient-nos que no hi ha una altra manera de fer les coses. Canviar-les mai no és ni còmode ni senzill, però és el repte necessari. Mai no hem tingut tantes possibilitats de recuperar el poder de decisió, de recuperar les coses que necessitem per a viure amb dignitat. I és a les nostres mans. Hi haurà molta resistència, però unint els nostres coneixements i competències no hi haurà força capaç d'aturar-nos. Avui comencem a guanyar Castelló per a la ciutadania.